tingut la satisfacció durant molts anys de tenir una col·laboració molt estreta amb en Jordi Casabona. Una persona que sempre m'ha aconsellat bé, que ens ha ajudat a fer les coses ben fetes i en ocasions en situacions molt difícils. Amb en Jordi hem viscut situacions complexes com és l'afectació de la sida en la nostra població, que va crear una situació molt especial. I això, gràcies a ell, es va crear l'Institut d'Estudis Epidemiològics, que ha sigut una peça clau pel funcionament de la conselleria i perquè les coses vagin bé. Ha sigut una persona que jo sempre dic el mateix, si li haguessin fet probablement més cas, les coses encara haguessin anat millor del que han anat. Jo crec que la sanitat en el nostre país ha sigut un èxit, però és un èxit sobretot per aquestes persones que han sapigut incidir en quin era el rumb que havia de seguir la nostra sanitat, una sanitat pública, una sanitat que a més tingués molt clar que l'epidemiologia ha de tenir un paper fundamental. Es para mí un placer, ¿no?, recordar viejos tiempos con el doctor Jordi Casabona. Yo conocí a Jordi Casabona, yo estaba de director en Canruti, él estaba en el departamento y llevaba pues todo el sistema de información inicial en la pandemia del SIDA. Tuvimos mucho contacto con él en esta fase previa, pero después más cuando integra su equipo y se traslada al entorno de la celebración de 30 años. Si recogiéramos todas las tareas que ha llevado a cabo Jordi Casabona no acabaríamos, pero yo creo que funcionó bien, la unidad dio un gran servicio, tanto en las actividades internas como externas. Recuerdo con el entusiasmo que Jordi Casabona estuvo en la organización del Congreso Mundial del SIDA, que vino Clinton, que vino Nelson Mandela, y él quedaba impresionada por el aura de Mandela, ¿no?, hablando del SIDA. Jordi ha sido un apasionado de la epidemiología pública, siempre ha tenido una visión sistémica y estratégica de los problemas y con una vocación de servicio al sistema, al país, ¿no? Y se debe felicitar a Jordi Casabona y, como sistema, agradecer toda su contribución durante todos estos años. Felicidades y andaban. Durante estos 10 años y desde su fundación en 1995, el CESCAT fue para la Secretaría un centro de referencia de estudios epidemiológicos innovadores y aplicados a las necesidades de estrategias de prevención, especialmente en estudios conductuales, programas de reducción de daño, diagnóstico precoz, entre otras muchas actividades. Estudios que fueron de una vital importancia para la implantación de estrategias de prevención eficaces en todas las comunidades autónomas en estos años de epidemia. Hoy día, tras 30 años de intensa actividad, el CEISCAT se ha convertido en un referente nacional e internacional en vigilancia epidemiológica, monitorización de conductas e investigación aplicada en el ámbito comunitario del VIH y de las enfermedades de transmisión sexual. Sus señas de identidad, sus adjetivos que mejor que ens ha contagiat amb el seu exemple. Ell i el seu equip han treballat amb determinació i han aconseguit el que es van proposar, progressar en el món de la recerca, tant a nivell nacional com internacional, i servir a la societat vetllant per la vigilància epidemiològica de les infeccions de transmissió sexual, el VIH, la hepatitis vírica i les seves epidèmies. Felicitats al Centre d'Estudis Epidemiològics entorn de les infeccions de transmissió sexual i la sida de Catalunya. Felicitats a totes les persones que l'heu fet possible durant aquesta llarga trajectòria. Passaven els anys 90, quan l'epidèmia de la sida va tenir un impacte molt important i amb molt encert es va crear un centre de monitoratge del VIH-Sida
a través del Departament de Salut del conseller Xavier Trias. A l'any 2006 considerem que cal estructurar i aplantillar a totes les persones que havien fet aquest servei i afegir-hi les altres infeccions de transmissió sexual i les hepatitis víriques. Això ho van fer-ho a través de portar a l'Hospital Gerrans Trias i Pujol a través de l'Institut Català d'Oncologia aquest centre. Crec que va ser un bon encert i ens ha demostrat que aquest centre ha estat referencial a nivell del país, de Catalunya, a nivell espanyol, a nivell europeu i a nivell internacional. I també acabar consolidant un grup de recerca a dins a l'Institut de Recerca de Germans Trias i Pujol. De nou, moltes i moltes gràcies i llarga vida. Una institució que ha sabut fer contribucions molt rellevants en l'àmbit de l'epidemiologia, però també orientant aquestes contribucions a les decisions, en el suport a les decisions de les administracions públiques i també treballant, com diu el lema d'aquesta celebració, en col·laboració amb molts actors del sistema de salut, treballant en xarxa. Desitjo al CEISCAT el lideratge del Jordi Casabona i a tot l'equip de tots aquests anys la meva més gran enhorabona i també 30 anys més d'una institució al servei del nostre país. És per mi un privilegi haver format part d'aquest projecte CEISCAT, que és un projecte estratègic i singular del nostre model sanitari. Un projecte que aglutina molt coneixement, que aglutina molta expertesa, molts professionals que durant molts anys han estat investigant per veure com millorem d'una forma més clara la prevenció, l'atenció i l'avaluació del tractament de les malalties de transmissió sexual. Des d'aquest punt de vista, com exdirectora general de l'ICO, he format part d'aquest somni que penso que ara ja és una realitat. Els 30 anys de feina de recerca del CEISCAT crec que són clarament 3 dècades de recerca epidemiològica d'excel·lència en l'àmbit de les infeccions de transmissió sexual i els problemes de salut pública relacionats amb les malalties de transmissió sexual. El CEISCAT, evidentment, s'ha consolidat com el centre de recerca epidemiològica de Catalunya en aquest àmbit sense cap mena de dubte. El creixement de CEISCAT en aquests anys ha estat molt important pel campus. És un dels protagonistes del campus de Can Ruti i ha sigut la bandera de la salut pública del campus de Can Ruti. En aquest sentit, l'únic que puc dir-vos és que estic molt content i també una mica orgullós d'haver pogut acompanyar i haver pogut viure en primera persona, en primera fila, tot aquest creixement i tot l'impuls que en salut pública el CEISCAT ha fet des del campus de Can Ruti. Enhorabona. Moltes felicitats. Moltes felicitats per aquests 30 anys de CEISCAT a Catalunya, a Espanya i al món. La contribució al CEISCAT ha estat rellevant amb l'epidemiologia del VIH, de les ITS i les hepatitis víriques. I ha contribuït d'una forma molt especial i molt extraordinària a conèixer molt millor el fenomen, a monitoritzar-lo, a avaluar-lo i poder aplicar tot el coneixement i la recerca amb les polítiques públiques que hem desenvolupat en aquests anys. Ha tingut una gran contribució i a més ha sigut molt innovador. Innovacions com ha estat els estudis bioconductuals o, per exemple, la cohort PISTIS, única a Europa, o, per exemple, com no, el Covatest, la xarxa internacional Covatest. Moltes felicitats a Jordi i a tot l'equip i per molts anys. Vull felicitar-te per aquests 30 anys de feina ben feta i en la qual, a més, nosaltres hem pogut col·laborar diverses vegades. Et desitjo molta sort i que seguim col·laborant, qui sap, potser 30 anys més. Crec que el CEISCAT ha estat una eina fonamental per recollir i analitzar dades epidemiològiques sobre la infecció per VIH i altres malalties de transmissió sexual a Catalunya. Ha permès interaccions amb la majoria d'investigadors del país
i ha permès que col·laboréssim amb iniciatives internacionals d'una manera molt productiva i fructífera. Com a moments que recordo especialment està l'organització de la Conferència Internacional de Sida l'any 2002 i també les discussions per intentar trobar punts de contacte i punts de col·laboració amb la Red Espanyola d'Investigació amb Sida, la RIS, que jo vaig dirigir i coordinar durant 12 anys. Us puc assegurar que no va ser gens fàcil per utilitzar una terminologia políticament correcta. We are so sorry that we couldn't be with you today in person to celebrate. From the team in CHIP in Copenhagen, we want to extend all our congratulations to SaySCAT on your anniversary. Our collaboration with SaySCAT has been invaluable over the years, and we're especially grateful for Jordi for your support for Eurotest and European Testing Week. And the testing data we've been getting from SaySCAT for European Testing Week has been invaluable for evaluating the impact of Testing Week. Jordi, we also cherish our collaboration on the Integrate Joint Action, and your contribution to the EX online learning and the HepHIV conference has really enriched our work. We wish you a wonderful conference and want to express our gratitude to Jordi for his collaboration over the years. Jordi, we wish you all the best in retirement. So we send you big hugs from Copenhagen and hope you'll enjoy your conference. Bye bye. En primer lugar, quería felicitaros por los 30 años de supervivencia de SaySCAT, que no es fácil en estos días. Mi nombre es Chema Calleja y he trabajado con la OMS en el departamento VIH y SIDA en el área de vigilancia, monitoreo y evaluación. Fungiendo como directora por más de 11 años en la Fundación SIDA y Sociedad, en la cual siempre se recibió el acompañamiento y la asesoría de SaySCAT proporcionado por nuestro director Jordi Casabona. Quiero manifestar agradecimiento por todas las personas beneficiadas, ya que SaySCAT no produce un conocimiento por conocimiento mismo, sino se traduce en beneficio social a las personas. Por ello, los felicito en este 30 aniversario. Yo hice mi doctorado en el SaySCAT entre los años 2007 y 2010 y desde entonces la colaboración con el centro ha sido realmente muy virtuosa. Una muestra de ello es que en el año 2017 conformamos una red iberoamericana con foco en salud sexual, VIH y ITS en poblaciones vulnerables, la cual se ha convertido actualmente en una red referente en la región latinoamericana. Tengo muchos recuerdos de fantásticos momentos vividos con los compañeros y las compañeras del SaySCAT. Yo compartí oficina muchos años con el Esteba y con el Rafa, así que imaginarán que no tuve tiempo para aburrirme. Rafa y Esteba, sé que estáis ahí, les dejo un abrazo, pero muy muy cariñoso. Y me despido de todos, esperando que sean muchos años más, porque la excelencia en investigación, la excelencia de vuestro trabajo es referente no solo en la región europea, sino que también en la región latinoamericana, en este otro lado del charco. Gracias, Jordi, por tu generosidad y por supuesto por toda la energía que le has puesto a este proyecto llamado SaySCAT. A todos y todas las compañeras del centro, un abrazo fraterno, nos vemos muy pronto. Primero que nada, mi colaboración con el SaySCAT ha tenido un impacto bidireccional. El espacio donde realicé mi doctorado, por tanto, ha sido o ha marcado un antes y un después en mi relación con la epidemiología y la salud pública. Y por otra parte, SaySCAT confió en mí para coordinar 2 proyectos de investigación, uno desde cero que fue VIH positivo y el otro fue SexCourt, proyectos que marcaron un reto para mí, donde aprendí un montón. Y creo que acá también es importante destacar una de las cosas más valiosas y las que me quedan más allá de todo el aprendizaje de SaySCAT, que es el tremendo equipo humano que tiene. Yo ya lo dije en su momento, SaySCAT para mí ha sido el equipo de trabajo más increíble que he tenido en mi experiencia laboral. La colaboración, el apoyo,
que yo sentí allí como doctoranda y como compañera de trabajo no lo he sentido en otra parte. Yo me voy con un sentimiento de gratitud increíble hacia CISCAT y a todas las personas que trabajan en él. Cuando conocí a Jordi en Chile, previamente me puse en contacto con él a través de email y él aceptó reunirse conmigo y hablar de este gran deseo y sueño que tenía yo de hacer un doctorado, y de ahí en adelante empieza toda mi historia con CISCAT. Luego vienen los congresos, por supuesto, la cena de los congresos y, como no, las enseñanzas de Rafa Muñoz, que me imagino que estás acá. Cuando estábamos en las antiguas oficinas de CISCAT, eran momentos de aprendizaje i de mucha risa. Hola, bon dia. Què tal? Moltes felicitats, Jordi, i moltes felicitats a tot el CISCAT, que ja feu 30 anys, i 30 anys de trajectòria, 30 anys de navegació. Em dic Cristina Hernando i vaig tenir la sort durant uns anys de formar part de la tripulació del CISCAT, d'aquest vaixell. Vaig estar uns anys aquí vinculada amb vosaltres i la veritat és que van ser uns anys de molts aprenentatges, de moltes experiències, i que a vegades penso que m'hagués agradat aprofitar encara millor. Però bé, les coses són com són i ja està. Jordi, jo t'estic molt agraïda a tu i a totes les persones amb qui vaig coincidir, vaig treballar al CISCAT, per tenir l'experiència de treballar amb vosaltres, d'aprendre amb vosaltres, de fer articles amb vosaltres, també, no? I ja t'ho vaig dir en el seu moment, penso que ets una persona, un visionari, una persona brillant, i que has portat el timó d'aquest vaixell durant 30 anys. Espero que estiguis satisfet de totes les conquestes, de tot l'ho aconseguit. Totes les bones travesses tenen sempre dies de sol, dies de núvol i dies de tormenta. S'ha de passar una miqueta per tot arreu, però espero que el vaixell t'hagi portat per ports interessants, motivadors, i que estiguis content de la travessa i dels fruits que has donat. Jo, per part meva, t'estaré agraïda. Recordo una miqueta les reunions i com sempre feies un comentari, una volta de tuerca més, no? Sempre un comentari allà afegit, no? I també t'estic molt agraïda per, malgrat tot, haver-me recolzat fins al final i haver pogut acabar aquesta tesi, aquella tesi, no? Que, mira, m'ha permès, fa poquet em van donar una plaça aquí a l'ICS i la tesi em va donar molts punts per aconseguir-la, no? Aleshores, jo estic molt agraïda de l'oportunitat, aquest vaixell, que tantes persones han format part de la seva tripulació durant aquests anys, i tu t'has mantingut com a capità, Jordi. Espero que la travessa continuï i que sigui, com diu el poema, que sigui llarga, plena d'aventures i plena de coneixences. Et desitjo tot el millor, al CISCAT també, i a tu també, Jordi, d'ara en endavant i per sempre. Una abraçada molt forta i els meus records i millors desitjos. Gràcies.